Anem a veure, el cementeri anem a poc fent pas a pas i quan l'economia m'ho permet, i si no m'ho permet ens aportem d'un altre lloc, perquè això és primordial per a nosaltres, no perquè sigui per a nosaltres, entenguem que ahir han d'anar a parar tots, tard o d'hora. Això ho tenim més clar que l'àuia. Encara que ara n'hi ha altres modalitats i altres coses, però bueno, és una cosa molt important. Primer es va fer la rampa d'accés, després es van construir els nínxols, ara intentarem fer l'eliminació de barreres arquitectòniques i evidentment ahir van 600 nínxols. Entonces, clar, el següent pas serà fer més nínxols. El que jo ja no li puc dir, perquè això ja serà més una qüestió tècnica, si continuarem fent els nínxols on estan ara fets a continuació cara al sud o aprofitant que anem a fer la plataforma esta que ens pujarà des de la planta baixa a la planta alta, es podrà fer d'ahir cap a dins. Això ja quan vingui el seu moment els tècnics decidiran i diran ara ens convé fer així, ara ens convé fer allà. Les rampes que n'hi ha en l'accés en el cementeri tenen, si no recorde mal, perquè li parlo de memòria, la més greu, la més pronunciada és la de la curva, la rampa de la curva, que tot i això compleix totes les normatives que n'hi ha que complir en la llei, i en canvi ahir crec que n'hi ha, no sé si n'hi ha un 16 o un 10% de desnivell. En un pàrquing normal i corrent podem estar parlant d'un 25% de desnivell, o sigui que en té menys, evidentment compleix tota la legalitat vigent, i quan arribem més avant crec que n'hi ha rampes del 5 o del 6%, que evidentment no sé si vostè s'ha donat compte aquests dies quan deixia el cementeri de Montjuïc en la tele, però jo crec que estem en millors condicions que el cementeri de Montjuïc i res més.